Les festes de Nadal es viuen també a BOTV. Entre la vigília de Nadal i el Dia de Reis, Vallès Oriental Televisió oferirà programes especials relacionats amb la temàtica nadalenca i per acomiadar l'any. Tancar l'any sol ser sinònim de fer balanços. És per això que cada vespre, després de l'Info Vallès, es podran seguir els resums de l'any. La recopilació de les notícies més destacades de cada un dels municipis de BOTV. Dilluns serà el torn de Granollers, dimarts de Caldes i la Roca, dimecres de la Garriga i Aiguafreda, dijous de les Franqueses i Vigues i divendres de Canovelles i Cànoves. Els resums es tancaran el dilluns 31 de desembre amb la síntesi de l'Infosports. La vigília de Nadal a partir de les 10 del vespre es podrà veure el concert de Nadal al Munt dels Infants amb el cor veus dels Amics de la Unió, un concert que s'inspira en la il·lusió de les festes i presenta obres clàssiques al costat d'altres molt actuals. Els infants també seran protagonistes el dia de Nadal a les 5, a les 8 i a les 10 del vespre amb el Cantem al Nadal, un clàssic de BOTV amb la participació d'infants d'escoles de tota la comarca. El dia de Sant Esteve s'emetrà l'especial del Mercat de Sant Carles per commemorar els 50 anys de l'equipament. Dissabte 29 de desembre, 4:45 de la tarda, s'emetrà en directe el partit entre el CAC7 Balonmano Granollers i el Club Balonmano Morvedre, de Divisió de Plata Femenina. L'últim dia de l'any, a partir de les 10 de la nit, serà el torn d'un programa especial del Ben Trobats, que oferirà les campanades des de la Costa Brava i un concert d'orquestra per donar la benvinguda al 2019. L'any s'encetarà a ritme d'òpera amb Òpera Cat i l'obra Falstaff. El mateix dia 1 s'emetrà la presentació de la temporada d'Escena Gran. També l'1 de gener, a les 8 i a les 11 del vespre, s'emetrà el concert Un Nadal d'Estrelles, del Cor Plèiade de la Societat Coral Amics de la Unió. El Cor de Veus Femenines oferirà un espectacle innovador de cançons de Nadal catalanes i d'arreu del món. La vigília de Reis, a partir d'un 3:15 de la tarda, els espectadors de BOTV podran seguir l'arribada dels Reis d'Orient en directe des de les Franqueses del Vallès. I el dia de Reis, a les 12 del migdia i a 8:45 del vespre, s'emetrà el concert d'any nou de la Roca del Vallès, aquest any a càrrec de l'Orquestra de Mataró.